6 minuts i la hora, hem saludat el Ruki, el Jordi Vilà, Bernat Monzó, bona nit. Bona nit. Què portem avui? Avui un esport que es diu futbol gaèlic. Futbol gaèlic, va, aquest encara sona i tot. És un esport d'origen cèltic, és un dels esports nacionals d'Irlanda i és una barreja de rugbi i el futbol normal, tot i que és més antic que aquests dos. També s'assembla molt a l'esport que vam comentar la setmana passada, l'speedball, perquè, aviam, juga en un camp com el del hurling, que també és un esport que vam comentar aquesta temporada, que fa uns 140 metres de llargada i 85 d'amplada. O sigui, una mica més llarg que un de futbol i una mica més ample. Es juga amb els pals de rugbi, però formant una H. I així com el rugbi, per fer puntuació xutant, s'ha de passar per la part de dalt, aquí també es pot fer xutant per la part de baix del pal travesser, per entendre'ns. I aquí també el travesser està una mica més avall. I com passava l'speedball, la portaria això, queda dividida en dues parts, i la diferència també aquí és que la pilota no és com el rugbi o el futbol australià, sinó que és rodona com una de futbol, però una mica més petita, més tirant cap a una de voleibol. Sí, és esfèric, és un esfèric. I els jugadors poden córrer amb la pilota agafada a la mà, però cada 4 passes s'ha de botar o fer el que en anglès es diu solo ed, que és deixar-la caure i sense que boti tornar-te a passar amb el peu, que és una jugada que només fa bastant en rugbi, que és deixar-la anar i te la tornes a passar. I això s'ha d'anar fent això, cada 4 passes. Llavors també pots xutar-la o passar-la amb la mà. Un cop has acabat de córrer amb la pilota pots passar-la, però no com es passaria normalment al bàsquet o a l'handbol, amb les dues mans, sinó que l'has d'agafar amb una mà i amb l'altra picar-la, sigui amb el palmell de la mà o sigui amb el puny. I en molts casos s'acaba jugant la pilota amb els peus com si fos futbol, perquè suposo que deu ser més pràctic fins i tot, i acaben fins i tot fent pots jugar més a tocar-la, pots jugar més a fer passada llarga. I són 11 contra 11 això? No, aquí són 15 contra 15, com el rugbi. I a part has de tenir una formació, una tàctica determinada a l'hora de començar el partit, que és un porter, 3 defenses, 3 mitjocentres, o sigui 3 Edmilsons, defenses que poden fer una mica més de mig centre, 2 migcampistes i 3 mitjapuntes i 3 davanters. I això és obligatori. És a dir, que tu has de marcar el sistema abans de començar el partit. Exacte, i has de tenir aquest posat al camp. I, de fet, veient-ho, perquè jo recomano que qui vulgui veure-ho entri a YouTube, per exemple, i busqui Gaelic Football amb la grafia anglesa i se'n farà una bona idea, perquè és com el futbol que sempre haguéssim volgut jugar, perquè la pots agafar amb les mans i també quan et convé deixar-la jugar amb els peus, pots fer placatges als rivals, com si fos rugbi, o sigui, és un futbol evolucionat. Està bé. Te'n vas a Irlanda, oi, demà, Bernat? Sí, correcte. Anem a veure futbol gaèlic o no? Futbol gaèlic hi ha possibilitat, em sembla que la temporada està a punt d'acabar i dubto que aconsegueixi entrades, però hurling, que és un altre d'aquests esports irlandesos, en principi sí. Deu haver-hi revenda, no?, per anar a veure hurling a Irlanda. Els camps són petits, són de 30.000 espectadors, suposo que... Bueno, veig amb calés a la butxaca per poder anar a veure hurling.